llavors què passarà? Em dius que no és res? No, justament no és res. I és a causa d'aquest no res. Ah, ja hi anem arribant. I és a causa d'aquest no res que t'has allunyat? Que has decidit trencar amb mi? No, realment cal que siguis tan nou. No, para, això no, que sóc així o això, no, sisplau. Ja que vols que ens arribem a comprendre, perquè encara ho vols, oi? Evidentment, ja t'ho he dit, és per això que vinc. Fet i fet era una ocasió ben bona per deixar-ho córrer, per no veure mai més una amiga de tota la vida, una germana. Em pregunto què t'ha retingut. No m'han donat l'autorització. Ah, l'havies demanada? Sí. I amb qui has parlat? Doncs bé, amb els que tenen el poder de donar aquests permisos. I no hi ha hagut res a fer, tots desestimats, condemnats a pagar les costes, i fins i tot algunes com jo. Perseguides. Perseguida, tu? Sí. Havia sigut condemnada en base a les seves demandes, en rebel·lia, no en sabia res. M'he assabentat que tinc antecedents penals. Fitxada com la que trenca per un sí o per un no.